La Bacus de Sabadell, el Llibreria de Plata i la Llar del Llibre són les tres llibreries locals que s'han unit a l'iniciativa Llibre Estiu. Amb aquesta jornada, la Cambra del Llibre i el Gremi de Llibreters de Catalunya intenten que els locals de tot Catalunya organitzin diferents actes per apropar la lectura a la ciutadania. En total, arreu del territori català han participat 110 llibreries de 40 ciutats. Amb l'objectiu principal d'apropar la lectura a la població, les llibreries de Sabadell que s'han sumat a l'iniciativa han organitzat diferents actes. És el cas de la Llar del Llibre, que a la tarda ha organitzat una xerrada de feminisme amb l'escriptora sabadellenca Montse Barderi i la política i escriptora Carme Forcadell. La iniciativa sorgeix per dotar l'estiu d'un període on el protagonista sigui el llibre, com ja passa a la primavera amb el Sant Jordi. Joan Fàbregas, responsable de la Llar del Llibre, explica la importància d'aquest dia. Que tenim diversos períodes l'any que més o menys doncs es fan activitats o apropen això, com pot ser la Setmana del Llibre en Català, després el Nadal, evidentment, després el Sant Jordi, però l'estiu quedava com molt descobert, no? Llavors, l'any passat, com que es va haver de traslladar el Sant Jordi a l'estiu i va anar bé, però bastant bé, doncs hem pensat que aquest any també, o aquest any i en anys propers, seria interessant fer això, el Llibre Estiu, que és una manera de recordar una altra vegada als nostres estimats clients que les llibreries existeixen i que és una bona temporada, una bona ocasió per llegir. El Joan espera una bona jornada, tot i que admet la precipitació al muntar aquest nou esdeveniment que encara manca d'experiència. I per això ja parla d'una segona edició l'any vinent, on gràcies a l'experiència prèvia es pugui organitzar actes encara millor. Home, jo espero i desitjo que molt bé. El que passa és que ja et dic que és el primer any i com totes les coses el primer any no sabem massa ni com acabar-ho de muntar, ni com acabar-ho de fer, ni com reaccionarà la gent. I dic això, amb l'experiència d'aquest any, l'any que ve podrem millorar i fer altres coses, no? Perquè tothom pugui gaudir de les paradetes del Llibre Estiu, els locals tancaran entre les 10 i les 11 de la nit, pel que no hi ha excusa per passar una bona estona i gaudir de la literatura.